Doncs aquesta edició del Mercat Medieval jo crec que la principal novetat és la ubicació, encara que està molt prop de lo que ja havia sigut els darrers anys, però hem volgut que arreplegara una mica més tots els carrers principals del centre. I després jo crec que una cosa important és que l'han fet coincidir en el 20 de febrer, no? Que aquest any sí que el Mercat Medieval estarà dins d'aquest cap de setmana tan festiu, no? Per a la nostra ciutat. Bueno, pues un any més, una de les activitats que més èxit és durant els dies de les festes fundacionals, el cap de setmana, solen ficar el Mercat Medieval. Enguany especialment tinc que dir que n'hi ha 106 llocs del Mercat Medieval, ens han dit que és el més gran que se fa en la província. I per tant, jo crec que és una molt bona oportunitat d'atraure gent a la nostra ciutat, de que a més se creen sinergies i ja que la gent ve al Mercat Medieval també col·labora d'alguna manera els comerços de la ciutat i n'hi ha una relació entre els comerços i el Mercat Medieval per a poder dur clients i a més el dissabte l'haver dut que vam decidir en el seu moment tornar el mercat al centre de la ciutat, el mercat ambulant, demà dissabte es convertirà d'alguna manera el centre del poble en tot un enorme mercat que oferirà moltes oportunitats per a poder generar economia i també, evidentment, que la gent pugui distraure's, els xiquets tirar a l'arc, com estem veient així, disfrutar de les atraccions que n'hi ha i jo crec que és una manera molt interessant de promocionar la ciutat.